Agents de la policia de Granollers van detenir el 10 de març a tres homes de 25, 29 i 39 anys de nacionalitat xilena, com a presumptes autors de diversos delictes de robatori a vehicles de l'interior d'un pàrquing privat. Els fets es van produir cap a la una del migdia del mateix dia, quan una persona va alertar que hi havia tres homes a l'interior d'un pàrquing que intentaven trencar els vidres dels cotxes. Els sospitosos, en ser sorpresos, van marxar del lloc en direcció al passeig de la muntanya. Al cap de pocs minuts, els agents que van contactar amb el testimoni van trobar a l'interior del pàrquing un llapis metàl·lic per trencar vidres, una motxilla i diverses targetes i objectes a nom d'altres persones. En fer la comprovació de l'estat dels vehicles, els agents van localitzar dos amb els vidres trencats. Els sospitosos van robar una motxilla de l'interior d'un dels vehicles. Gràcies a les càmeres de seguretat, els policies van poder identificar i detenir els tres homes, els quals portaven una motxilla que coincidia perfectament amb la robada. El dia següent dels esdeveniments, els detinguts van passar a disposició del jutjat de guàrdia de Granollers, el qual va decretar la seva llibertat amb càrrecs.